Centrar-se en un objectiu, en una cosa. Ho farà, ho farà. Estable, estable. Referèndum, referèndum. Eleccions, eleccions. Ministre, ministre. President d'una regió, president d'una regió. Pesat, pesat. Temes, temes. Ell és un pesat. Preparació, preparació. La preparació no és molt alta. La preparació no és molt alta. Oficina de premsa. Oficina de premsa. Consell d'Estat. Consell d'Estat. Legislatura. Legislatura. Governar. Governar. Diputats. Diputats. Regidors. Regidors. Regidors de Chengshi, a la Xina. Parlament. Immigrants il·legals. Immigrants il·legals. Adaptar-se. Adaptar-se. Respectar. Respectar. Enterrar. Enterrar. Xinesos morts. Xinesos morts. Morts. Rumor. Rumor. Ser seleccionat per una feina. Oferir. Oferir. Ambaixada. Ambaixada. Nacionalitat. Nacionalitat. Permetre. Permetre. Permís de residència. Permís de residència. Provar. Provar. Demostrar. Demostrar. Hipoteca. Hipoteca. Color de la pell. Color de la pell. Clar. Nou ric. Nou ric. Marca. Marca. Els tres primers. Els tres primers. La zona amb la taxa de natalitat més baixa d'Europa. La zona amb la taxa de natalitat més baixa d'Europa. Les dades més recents. Les dades més recents. Renovar. Renovar. Països desenvolupats. Països desenvolupats. Turisme. Turisme. Diners regal de la festa de la primavera. Diners regal de la festa de la primavera. Productes d'any nou. Productes d'any nou. Fruita seca. Fruita seca o fruits secs. Fruits secs. Carmels. Carmels. Festuc. Festuc. Nous. Nous. Pinyons. Pinyons. Avellanes. Avellanes. Orellanes. Orellanes. Ametlla. Ametlla. Incendi. Incendi. Pi. Pi. Perseverant. Perseverant. Salut. Salut. Saludable. Saludable. Oliva sense os. Oliva sense os. Programa d'entreteniment. Programa d'entreteniment. Humor. Humor. Música. Música. Ball. Ball. Programa de debat. Programa de debat. Entrevistes. Entrevistes. Documentals. Documentals.